La sala polivalent de la Violeta d'Altafulla es va omplir aquest diumenge de gom a gom per veure l'estrena del documental Històries velles, velles, del videògraf altafullenc David Arasa. Una dotzena de veïns i veïnes d'edat avançada expliquen com va ser la seva infantesa i joventut. A través d'aquest documental, Arasa vol evitar que es perdin aquestes històries que ajuden a entendre el passat del municipi i una forma de viure que ha canviat radicalment amb el temps. De fet, és una mica aportar un gra de sorra a la història una mica del poble, en aquest cas d'Altafulla. Són històries de gent gran que possiblement quan ells se'n vagin es perdran. Llavors una mica, perquè jo realment no sóc historiador, llavors doncs, mira, són anècdotes i una mica històries del poble que enregistrar-les de tal manera que quedin com una mica per la posteritat. El realitzador copsa en aquest film bona part de la memòria oral de la vila dels últims 100 anys a través de les vivències dels seus protagonistes, per tal que no es perdin i que contribueixin a nodrir la història oficial que coneixem del municipi. Una obra que ja demana fins i tot una segona entrega, gràcies a la seva bona acceptació. Estic content és que ara, tot i que la gent no l'ha vist, em fa molta gràcia perquè ara la gent vaig pel carrer i m'explica històries, no? Llavors ara ja m'estic pensant fer una segona part perquè ara tothom està com ja saben què l'he fet sense veure'l i ja m'estan començant, doncs jo el meu pare ara fer no sé què, allò, els escallots que feien aquí, tal. Llavors, bueno, realment estic content més que res perquè la gent veig que li fa gràcia i al final això és un producte que és per la gent del poble. També es planteja que el documental es pugui veure a les escoles altafullenques perquè els més petits siguin conscients del seu passat.